Aquesta és la nova seu de nou associacions de cooperació al desenvolupament internacional, un edifici ubicat al carrer d'Erasme de Gener, que l'Ajuntament de Barcelona ha cedit a la Federació d'Organitzacions per a la Justícia Social. Són entitats petites, de cinc treballadors com a màxim, i que patien una situació econòmica crítica, de contínua davallada, afectada sobretot per un costal de lloguer que ofegava les seves finances. I ens van trucar i em van dir Oye, que això podria fer que aquesta despesa pues, sigui cinc vegades menys que la que teniu. No? I bueno, pues això en, en, per a nosaltres suposa gairebé quasi, quasi el que és un projecte de cooperació, el que nosaltres pues, enviem a, a Amèrica Llatina. A part de rebaixar les despeses de les entitats, també té com a objectiu crear un espai de treball col·laboratiu entre les associacions que generi noves dinàmiques i oportunitats. És important, és molt important. De fet, una de les feines de la federació és aquesta, és, és que les entitats que estan federades no només estiguin federades i ja està, sinó que més estableixin relacions entre elles. Quan més coherència interna i treball conjunt hi hagi, molta més incidència es fa i més sensibilització. A part de les nou entitats de cooperació, al nou espai de sessió municipal s'hi ha instal·lat la Federació Catalana de Famílies Monoparentals, que ofereix atenció individualitzada, servei psicològic i jurídic i disposa d'un racó infantil d'atenció diària per a nens de 0 a 3 anys en situació vulnerable.